els estels. Des de la Barcelona al Caire canten sirenes cançons. Millor dibuixant d'aquest país. I és el millor artista de tot l'institut. Àngel! Que és en Miquita. Deixo l'alegria a l'aire. Naomi Mejía. Vinga, Naomi, amunt. Soc fill del mar que desespera, educar la sang al seu verí. Sobre la pell el sol ens crema, si estem junts crema la nit. Malgrat camino sense cap casa, sóc l'aixopluc dels teus petons. Vinc a encendre foc a la plaça. Per l'Oliver Ramos, una història molt interessant també. Oliver Capitell. Per quan vulguis parar el temps. Estranya i uns personatges molt raros, que són els del Melvin Lagos. Vinga, va, Melvin, va. Ada pa allá, loco. I al matí sempre m'aparta, no hi seré per despertar-te. Em va agradar estimar-te ahir. De les valls fins a les dunes, el teu cos sota la lluna m'atrapa quan cau la nit.